No, la Unió Esportiva Sant Andreu, que teníeu totes les opcions de jugar al play-off fins que en el minut 90, en Pedro del Campo, el gran capitán, doncs els hi va treure totes les il·lusions amb un partit en el que, noi, potser que li demanem a la Federació Catalana de Futbol que a partir de la temporada que ve el Figueres només jugui en 10. Que jugui en 10 perquè, com estem veient, l'inici del partit va ser ple d'ocasions de Sekou, de Robert Simón, molt bé Bartrina, d'Arjona. Bartrina va estar molt bé, molt inspirat. Mohan va tenir alguna, però com deies tu, i ara ho veurem a les imatges, al minut 33 Ferran Grau va ser expulsat per doble amonestació i això significava el mateix guió que Nou Barris fa 2 jornades. A partir de la mitja hora, la Unió amb un equip amb un jugador menys, que dificultava molt el joc. Això sí, l'equip, juntament amb Bartrina, van estar molt sòlids, es van poder tancar bé i no deixar cap forat al Sant Andreu, que a mesura que van passar els minuts es va col·lapsar per la necessitat d'haver de sumar, si volia pugnar l'última jornada per poder entrar a la promoció, i veiem a les imatges que el Sant Andreu sí que tenia aquesta petita pressió, arribava a 3/4, però a partir d'aquí se li baixava la persiana fins que al minut 90 arribava aquesta jugada de Richie i Pedro del Campo dins l'àrea petita i ja amb Segovia abatut podia transformar el 0-1 i deixar